Jo crec que em vaig recollir una idea, com va fer al gener la presentació del pressupost del 24, doncs varen decidir també recollir com a alternativa explicar la liquidació de l'any anterior, perquè sabien on han anat tots els recursos, i això és el que volem intentar fer avui, intentar fer una explicació el més senzilla possible, tenint en compte que parlem de números i això no sempre és fàcil, però sí que perquè tinguem una idea d'un temps dedicat als recursos econòmics al 23. Aquesta informació estarà penjada també a la pàgina web, la penjarem tota perquè tothom pugui accedir i la pugui comentar. Dir-vos que és un pressupost liquidat del 23 que està a cavall de dos mandats, de dos equips de govern, perdó. La primera part fins al mes de juny la va executar l'anterior govern i la segona part la va executar l'actual govern, però això no treu que igualment hem de complir totes les obligacions formals, i és que al mes de febrer es va liquidar el pressupost 23, al mes de febrer es va donar compte al propi plenari de la corporació, perquè això és el que dona peu a poder automàticament demanar diferents operacions de crèdit que l'Ajuntament ha de demanar. Per tant, intentarem fer una explicació resumida de tot el que són... No sentiu? No? Se sent ara? Se sent o no? Sí? Doncs aquí jo toco i... Sí? Bueno, però és que si no podem aprovar-la. Sí? Sí? No? Però és que no és un problema d'apropar-nos, perquè sentiu ara bé, millor? I doncs tindrem una miqueta un problema, estaria així, sembla que estic... Doncs intentarem, i si no, com que també són pocs, a veure si intento cridar una miqueta i ens entenem. Com deia, és això, és un pressupost fet a cavall de dos mandats. També és l'últim pressupost que es liquida en base a una situació atípica, que és que no hi ha regles de despesa, per tant, no hi ha limitacions a nivell de despeses i tampoc hi ha limitacions a nivell d'ús del romanent de tesoreria, inclús, ara sí, ús del romanent de tesoreria en relació als acumulats anteriors. Recordeu que fruit de la pandèmia es van alliberar totes aquestes regles i permetir que els ajuntaments destinessin tots els acumulats que teníem tant a despesa corrent com a inversions, l'últim any que es podia fer. Per això veureu que hi ha partides que hi ha una gran dispersió en relació a l'històric. Al 24 això ja no és possible. Veurem com queda el tema finalment de què podem destinar al romanent de tesoreria, perquè encara no ho sabem, però en qualsevol cas és un element a tenir en compte. Bé, intentarem fer una... La pregunta és en què gastem els diners l'Ajuntament i anirem per la part dels primers elements, són el tipus d'operacions. Qualsevol ajuntament té bàsicament tres grans blocs d'operacions: operacions corrents, que són a nivell d'ingressos, tenim 45.479.000, el de despesa corrent són 40.800.000, això dona un saldo brut positiu de 4.600.000. Operacions de capital, que bàsicament són a nivell d'ingressos, són totes les subvencions que rebem a efectes que són subvencions finalistes per projectes o per inversions. 4.200.000, despeses 10.400.000, aquí hi ha un resultat negatiu de 6 milions que ve acumulat perquè hem fet molta inversió acumulada de 3 anys que hem arrossegat fruit de romanents anteriors i perquè també hi ha hagut una aplicació extraordinària, que ja veurem després, de que hem amortitzat de forma anticipada una part del préstec, no, tot el préstec, perdó, que hi havia a la Fundació per a la Gent Gran. Tenia un préstec que estava finançant la construcció per valor de 4.800.000 euros, s'ha cancel·lat anticipadament i això, evidentment, implica un increment de despeses d'aquests 4 milions. I operacions financeres, que bàsicament el que fa referència al préstec. Per un costat el préstec que traguem nou i per l'altre el que s'amortitza. Per tant, aquí veieu que el total d'ingressos i despeses és negatiu. Això no implica cap complexitat, perquè si aquí féssim l'ajust de que no tinguéssim en compte els 4.800.000 extraordinaris d'amortització de deute, això seria positiu, però en qualsevol cas això no afecta perquè, com veurem després, el romanent és positiu. Si anem a lo que és l'evolució per tipus de despeses, aquí veurem que tenim el mateix de diferents anys. Despeses corrents portem de l'any 23 40.800.000, 22 39, 21
36. Veurem que van pujant aquestes despeses. Gran part d'això ve motivat per l'increment del capítol 1 de personal i també per l'increment del capítol 2, molt motivat per l'increment de la previsió que tindrem en el nou contracte d'escombraries. Per contra, també veiem que les despeses de capital que fa referència a les inversions també ha tingut un increment important, 21, 3.200, 22, 6.900, 23, 10.400. 22 i 23 perquè ja recollim tota l'afectació dels romanents que han anat invertint per inversions de romanents que havien acumulats just fruit abans de la pandèmia i que el govern va decidir que els ajuntaments poguessin fer ús d'aquests romanents. I de despeses financeres veiem que més o menys aquí sí que més o menys igual, perquè això és, diguéssim, el que anem amortitzant d'endeutament que tenim, el 21, 1.065.000, el 22, 1.74, el 23, 1.126.000. Aquí estem més o menys en una situació molt i molt similar cada any. Aquí tenim la gràfica. Si anem per àmbits, que és un, diguéssim, el gruix de la despesa d'inversió, on es destinen tots els recursos, els diferents àmbits que està organitzat l'Ajuntament, veurem que en l'àmbit d'Hisenda tenim que despesa corrent són 1.345.000, despesa de capital és la part d'inversió que s'associa a aquest àmbit i la despesa financera pràcticament és íntegrament el préstec que fem, que va fer el 2023. Si anem a l'àmbit següent, que és el d'àmbit de policia o ciutat ciutadana, veurem que són 5.293.000 de despesa corrent i 120.000 d'inversions, que aquí bàsicament és tot el que fem a nivell d'inversions que s'associa a policia, que és mobilitat, compra d'algun tipus de vehicle, compra de motocicleta, o sigui, el que fa referència a la inversió que associem amb aquest àmbit. Si anem a l'àmbit de la servei de les persones, veurem que hi ha dos àmbits que pràcticament agafen el 70% dels recursos de l'Ajuntament, que són aquest que veurem ara i el següent, que és l'àmbit de qualitat urbana. Aquí, serveis de les persones, veurem totes les àrees que hi ha i en què destinem els recursos. Pla de barris, 40.000 euros. Pla de barris és molt residual perquè arrosseguem encara tot el que és el pla de barris que va fer de la Sauleda i del carrer Ample. Comerç i indústria, que és el que és l'IPEP, aquí veiem que tenim despesa corrent per valor d'1.300.000 i inversions de capital, o sigui, inversions fetes, 271. Veurem que educació passem a 1.924, també té la seva corresponent inversió. Llar d'infant 923, els estudis universitaris 2.200 euros, cultura 723.000, museu 595, 501.000, bàsicament perquè estem fent inversions encara executant diferents plans del FEDER, l'Institut de Comunicació 323, Biblioteca Municipal 408, aquí ho veieu tots els desglossos, no cal que vagi jo, diguéssim, dient tot, però sí que hi ha la distribució, diguéssim, important. Jo crec que aquí també la part de serveis socials és una inversió important perquè destinem 2.800.000 euros, pràcticament 2.900.000 euros a aquesta àrea. I la residència també, perquè dediquem aquests 3.300.000 euros perquè també fem front a l'aportació que fem cada any del conveni que tenim per garantir la viabilitat del propi residència. Recordem que la residència, tot el que és gestionat externament, hi ha un conveni que obliga que l'Ajuntament aporta recursos cada any perquè sigui viable, perquè si realment no aportéssim aquests recursos que són importants, la residència no seria viable econòmicament. Si anem a l'altre àmbit de serveis generals, que bàsicament és tot el que podríem dir la maquinària interior, el motor de l'Ajuntament, bé, tenim òrgans de govern, que són aquests 544.000 euros, serveis generals, aquí tenim des de secretaria, intervenció, tot això derivat, 2.800.000, pràcticament 2.900.000, i relacions ciutadanes, 91.000 euros, capital, veieu que només hi ha una part petita d'inversió a serveis generals, i aquí arriba l'altre àmbit important, que és el de territori, que aquí s'aglutina, fixeu que entre aquest de 15 milions i els 15 milions que hem vist abans de serveis a les persones s'emporta, són 30 milions, pràcticament dels 40 milions de despesa corrent, o sigui, és un percentatge importantíssim. Bé, urbanisme tenim de despesa corrent 1.144.000 i de capital 3.200.000 perquè és la part d'inversions que adjudiquem, perquè gran part d'obra d'inversió penja de territori. Medi ambient són 391.000 euros i 45.000 d'inversions. Qualitat urbana, que és una àrea de nova creació, que va ser una miqueta
diguéssim, intentar que de serveis municipals i el que era medi ambient, crear una nova que bàsicament gestiona tot el que fa referència al contracte de residus i derivats. Aquí tenim també 5.060.000 i després que ve del 78.000. I l'àrea de serveis, que és l'altre gran important, els serveis bàsicament el que fa tot el que és la brigada, jardineria, enllumenat públic, també és una àrea important que gestiona aquests 8.575.000 euros i 225.000 euros d'inversions. Aquí tenim el total general, després de corrent 40 milions, pràcticament 41, d'inversions 10.400.000 i de despesa financera aquest 1.126.000 euros. Si anem per la part de lo que és la despesa capital executada, l'obra executada d'inversions, veurem que aquí hi ha una llista molt llarga, que tothom tindrà accés a través de la pàgina web per saber exactament en què, després ho veurem que hi ha un espai més ampliat, però sí que veurem que l'obra executada és important. Tinguem en compte que quan parlem d'obra executada, tenim l'obra que executem l'any en curs, més tota la que acumulem d'anys anteriors pendent d'executar i que hi ha algunes inversions que comencen un any determinat i s'acaben al cap de 2 o 3 anys. Per tant, tot això es va acumulant, perquè veureu que aquí, el 2023, els crèdits totals són de 23.995.000 euros i després tenim que veureu que la part autoritzada, que és la part executada, realment el que s'ha certificat són 14 milions, per tant, hem certificat el 60%. Què vol dir això? Que hi ha obra que s'està executant pendent de certificar, i això hi ha molts exemples. Tenim, per exemple, el parc que estem fent davant del Coqui, doncs s'està executant, i és una obra que el crèdit està incorporat totalment, però encara no està totalment executat, però es va pagant proporcionalment. Tenim la segona fase de l'Avinguda d'Espanya, és a dir, molta obra que s'ha contractat, però que encara està en període d'execució, i per això, en aquest moment, el que surt és un 60% d'execució, i això passa sovint quan tenim gran capacitat de fer inversions, perquè aquestes se'n van en diferents anys de la seva execució, perquè difícilment una obra es comença, a no ser que sigui una obra petita, difícilment es comença un any i s'acaba el mateix any. Sempre en algunes inclús duren més de 2 i 3 anys de la seva execució. Aquí tenim la gràfica. Si anem per les obres certificades, que és el que volia dir jo, aquí tenim totes les obres fetes, les obres certificades del 23, que hi ha la relació. Veureu que comencem per la més important, que és aquesta transferència que es va fer de capital de 4.800.000 per amortitzar el deute que hi havia a la Fundació per a la Gent Gran, perquè era un deute que els interessos eren molt i molt alts i, per tant, van fer una transferència de capital. Això ara no es podria fer, el 24 no es podia fer perquè estaríem incomplint la regla de despesa, el 23 sí que es podia fer, i els interessos eren molt alts perquè era un tipus d'endeutament que estava vinculat a temes de fons de futur i el tipus d'interès era el 7,5%, un interès que era inviable i pensaven que era millor amortitzar-lo per intentar estalviar despeses, tenint en compte que els interessos també s'ha de pagar a l'Ajuntament. I aquí tenim tota la relació de despeses d'inversió que han anat fent, no? Avinguda d'Espanya, la més important, la segona més important, 1.800.000, el tema de l'execució del parc territorial, aquell que hem dit abans, davant del Coqui, 737.000, el tema de la pista de l'Atímia, 295.000, hi ha tota la relació d'inversions, que jo no referiré a la lectura una per una, perquè entenc que això, com que tindrem accés al document a través de la pàgina web, si algú vol que li enviem, li podem enviar, però sí que hi ha un detall de totes les inversions fetes, executades i certificades a l'any 23. Recordem que, fixeu que quan hem parlat del parc de d'Espanya, que parlava de 795.000 euros, aquest parc val bastant més, val aproximadament 1.100.000, per això només surt la part certificada i pagada al 23. Al 24 encara sortirà més despesa fins que acabem realment el contracte. La previsió és que aquest contracte, aquesta obra, s'acabi cap al mes de finals d'abril, primers de maig, que s'acabi i pugui entrar en funcionament. Bé, aquesta és tota la llista, veureu que va de major a menor i al final hi ha inversions més residuals, però bueno, totes són... I al final surt aquests 10.408.000 euros, que és l'obra d'inversió certificada al 23. Si anem als ingressos per tipus, aquí també veure l'evolució i podem veure la importància que tenen, després veurem el desglosse per conceptes, però també tenim ingressos corrents 45 milions,
del 2022 eren 45.888.000, pràcticament estem inclús una miqueta per sota, però el 21 per contra eren de 42 milions, i ingressos de capital tenim 4.200.000 al 23 i al 22 5.200.000. Per què aquesta diferència de més ingressos de capital de subvencions? Perquè al final de l'any 23 ens va arribar gran part dels fons que tenim Next Generation, ens van arribar les transferències que s'han d'executar el 23, el 24, 25 i 26. Tanta cosa va arribar a la transferència dels 2 milions passats del tema del fons Next Generation, el tema de turisme. Va arribar al desembre, comptabilitza, però evidentment aquesta actuació es farà entre el 24, 25 i 26. El tema d'ingressos financers és molt similar, que és la part del préstec que tenim d'executar, i aquí tenim el que és les taules, i ara anem als ingressos, que és el que jo volia destacar-vos, que és la part d'un TVN, perquè tingueu la importància, perquè a vegades parlem és important tenir la foto fixa d'on tenim els ingressos a l'Ajuntament, no? L'Ajuntament, que jo sempre dic que no té problemes econòmics a nivell de solvència econòmica, evidentment tenim les limitacions que té qualsevol Ajuntament, que és que no podem fer segons quins usos de les partides pressupostàries, ni podem destinar els recursos allà que vulguem, sinó que hi ha limitacions, sobretot a partir del 24, amb el tema de les regles d'estabilitat, que ara estan en una situació d'indefinició perquè recordem que no tenim pressupostos, recordem que el Senat ha tombat 2 vegades la senda de despesa i estem en aquella situació que veurem exactament quines directrius es donen. Però fixeu-vos en el tema de l'IBI, l'IBI que jo crec que és el padró més important, l'evolució seva, 21, 12.700.000, 22, 13 milions, 23, 13.600. Això ve motivat no només per l'increment que es pot fer del tipus, sinó també pel propi padró, per les altes que es van incorporant cada any, d'altes o bé d'habitatges nous, o bé de revisions de gent que fa obres i que no ho declara, i automàticament això, el típic, gent que fa una piscina, encara que no la puguin plenar, automàticament això, d'entrada, hauria de comportar un increment de valor de l'habitatge i automàticament pagar més IBI. Però fixeu-vos que aquí estem en un tema que en aquest moment estem a 13.600.000 al 2023. Tributs de l'Estat també estem a 6 milions d'euros. Fixeu-vos que va ser el 2021 5.600.000, el 22 6 milions i ara estem 23 pràcticament 6 milions. Això va en funció també de la pròpia participació que tenim en tributs de l'Estat. Recollida d'escombraries, aquí recull l'increment que hem anat fent cada any. Ens hem anat preparant per quan entri en funcionament el nou contracte. Recordem que el nou contracte serà d'un valor aproximadament de 6 milions i mig. Aquests 6 milions i mig només podem finançar amb taxa el 60%, perquè el 40% és, diguéssim, neteja viària que s'ha de pagar amb impostos, no es pot pagar amb taxa, però si feu el càlcul veureu que ens faltaran al voltant d'uns 300.000 euros de cara a poder completar el contracte total. La plusvàlua, perquè ens entenguem, veureu que el 2021, 2.811, al 22, 1.200.000, va haver la sentència del Tribunal Suprem que va qüestionar el sistema de càlcul i això va comportar una aturada, però es torna a recuperar en el moment que es normalitza el sistema, que hi ha les dues fórmules de càlcul de les plusvàlues, i estem amb 2.398.000, per tant, bàsicament no estem al 2021, però hem recuperat una part de la pèrdua que va haver-hi el 2022. El cànon de l'aigua estem allà mateix, bàsicament el cànon es paga en funció del consum, una miqueta més baixos perquè també recordem que el 23 i mig 22 hem fet una gestió molt més restrictiva del tema de l'aigua i això implica que el cànon de l'aigua també sigui inferior. Multes, encara que aquí parli de multes d'entrada, si són totes les multes que fa l'Ajuntament, tots els expedients sancionadors, no només trànsit, sinó totes, urbanístiques i de tot, ocupacions de via pública. Aquí veureu que també hi ha un increment, passem de 2.104.000 al 21, 2.300.000 al 22, 2.200.000, ens moguem al voltant de 2 milions, algú pot pensar que són moltes sancions. Aquí hi ha un gruix important de la famosa càmera de Far de Sant Sebastià, que aquest any s'elimina, la càmera desapareix i farem un sistema de pilona perquè la gent pugui accedir als visitants i residents sense tenir per què passar amb una càmera que si te la passa te la sancionen, per tant serà gent autoritzada, sense entrar en el perill que si me passo o no me n'adono, doncs m'arriba la sanció de 200 euros quan estic al cap d'uns mesos a casa meva i m'arriba la sanció
al cap de 3 o 4 mesos. Ingressos del conveni de Generalitat de residència energètica, això és el conveni que tenim per la gestió de les places de residència. La taxa de l'aigua, també veurem que aquí bàsicament és el mateix, anem d'1.900.000 a 1.900.000 també el 2023. El vehicles estem molt similar, és un padró que bàsicament sempre està al mateix lloc, 1.400.000, 1.385, 1.409. L'ICIO sí que ha tingut un increment, no tant pel tipus que hagin tingut un tipus important, també és veritat que la pròpia pandèmia va comportar que moltíssimes obres estiguessin aturades i a partir del 22-23 això es va reactivar i ara estem amb un ICIO d'1.300.000. I també el cànon de bolles, recordem que el cànon de bolles es fa la licitació nova al 21 amb efectes 22, al 21 es recaptaven 493.000 euros i amb el nou sistema de licitació es va passar a 1.100.000. Aquests 914.000 euros perquè el primer any d'entrada en funcionament de les bolles es va trigar 15 dies més i es va fer la reducció del cànon per aquests 15 dies que la gent va poder muntar les bolles més tard. Aquí tenim els gràfics. I si anem també a una dada important que és l'evolució del pendent de cobrament. Què té l'Ajuntament pendent de cobrar el 31 de desembre? Evidentment, quan siguessin qualsevol empresa, què és el que a mi la gent em deu a efectes de tresoreria. Doncs bé, veurem que bàsicament no hi ha una gran diferència. Passem pendents de cobrament del 2021 a 3.400.000, 3.500.000, a 22, 3.700.000 i al 23, 3.955. Això oscil·la, és una foto fixa el 31 de desembre, que podem, en funció de com, depèn de quina liquidació tinguis i si algú realment li has notificat el mes de novembre que té pagament fins al gener, recordem que moltes plusvàlues que ens notifiquen tenen, en molts casos, depèn de l'import, donem fins a 2 o 3 mesos per liquidar-les. Bé, però fixeu-vos que estem molt en paràmetres molt i molt similars, no hi ha cap dada que ens faci pensar que l'Ajuntament pugui tenir problemes de tresoreria. Veurem que aquí, el que deia, tresoreria líquida, o sigui, el que té l'Ajuntament als bancs a 31 de desembre. Bé, fixeu, el 21 tenia 20 milions, el 22 23 milions i el 23 21 milions. Tinguem en compte que si no haguéssim pagat aquesta devolució anticipada del préstec de la Fundació de 4.800.000, tindríem pràcticament 26 milions d'euros. O sigui, l'Ajuntament no té problemes per fer pagaments quan li toca. Tenim un Ajuntament que el 31 de desembre tenia 21 milions i mig d'euros als bancs per fer front a qualsevol tipus de pagament. Per tant, no hi ha un problema, evidentment, de tresoreria. I si anem a lo que és els pendents de cobrament, doncs aquí també estem, això és el que fa referència al romanent de tresoreria. Si el romanent de tresoreria és el que ens permet, una vegada feta tota la liquidació, quins recursos poden destinar a finançar o inversions o despesa corrent general, tenint en compte que estem a l'espera que es diguin quines són les regles de joc per veure com podem finançar el romanent, perquè fins ara era lliure i ara no serà lliure. Segurament que serà per un tema que diran que podem invertir en inversions que siguin financerament sostenibles i que no poden ser despesa corrent que sigui consolidable l'any següent. Veurem que aquí el romanent disponible, diguem que l'última línia, passem al 21 de 8.600 al 22 11.500 i al 26 653. Però si aquests 6 milions d'euros li suméssim als 4.800 que hem fet ús per amortitzar el préstec extraordinari, estaríem bàsicament com l'any 22. Jo crec que és important sempre parlar de comparar magnituds homogènies, perquè ha hagut una operació extraordinària que no s'ha donat mai, que és amortitzar 4.800.000 d'un préstec que hi havia a la Fundació. Si no l'haguéssim amortitzat aquest préstec, aquest romanent seria pràcticament dels 11 milions que tenim al 22. Per tant, no hi ha tampoc una situació que ens faci preocupar en aquest aspecte, perquè la disminució ho veig en una operació concreta que al 24 això no hi serà. Si anem per la part de la deute, veurem que és un ajuntament que no està endeutat, que és un ajuntament que aquí tenim la relació de tots els préstecs que tenim a totes les entitats financeres. A 31 de desembre, a 31 de gener del 23 teníem 7.600.000
i el 31 del 12 teníem 8.039.000 de deute viva. Veurem que això estem al 17% del que ens permet la norma, quan realment la norma permet el 75% de recursos ordinaris. O sigui, tindríem marge per intentar endeutar-nos molt més, sempre tenint en compte que si ens endeutem molt més, abans que acabi el mandat s'ha de restablir l'equilibri pressupostari, però fixeu-vos que aquí nosaltres estem al 17,68%, quan el límit legal és el 75%. Tenim marge més que de sobres, no hi ha un problema d'endeutament i, per tant, si arribés el cas de tenir de fer alguna operació extraordinària d'interès general, podríem endeutar de forma extraordinària sempre i quan aquest endeutament està amortitzat abans del mes de maig del 27, que és quan entraria el nou govern, perquè la norma, si ho diu, te pots endeutar més, sempre i quan abans que acabi el mandat ho tinguis restablert. Si anem al període mig de pagament, o sigui, com paga l'Ajuntament, encara que algú pugui pensar l'Ajuntament paga malament, paga molt tard, bé, les nostres dades és que l'Ajuntament està pagant a 30 dies, 30,59 dies, el termini mig de pagament a tots els nostres proveïdors, per tant no tenim tampoc un problema en tota cosa perquè la llei obliga. La llei obliga a pagar dintre dels 30 dies, per tant estem complint estrictament aquest termini, període mig de pagament. I si anem als altres ens que té l'Ajuntament, recordem que l'Ajuntament també participa amb altres ens, com són el Museu del Suro, l'IPEP i el Consorci. El Consorci Fraternal Mercantil que ja està dissolt, però que encara el 23 encara té activitat fins al mes de juny. Veurem quins són els ingressos de cada un d'aquests anys. Veurem que els ingressos del museu són 292.000 euros, de l'IPEP 635 i del Consorci eren 39.000. Despeses del museu, aquestes 44, de l'IPEP 551, del Consorci 24.000, i així anem. L'important és que tots tres tenen romanent positiu. O sigui, el romanent de tesoreria de tots tres òrgans, tant el museu com de l'IPEP com del Consorci, són positius, i el romanent efectiu també són positius de tots tres. Per tant, tampoc hi ha problema d'estabilitat pressupostària en aquest aspecte. Per tant, crec que això és bàsicament el que jo us volia explicar. En qualsevol cas, ara podríem obrir un torn de preguntes si teniu dubtes. A mi m'hagués agradat, suposo que tothom, que tinguéssim aquí més gent, perquè penso que un exercici de transparència i està bé fer-ho. Ja dic, en qualsevol cas, la gent podrà accedir al document que ho tindrem penjat i malgrat això ho seguirem fent. Vàrem fer la presentació del pressupost al gener, hem fet aquest estat, hem iniciat els pressupostos participatius, que hem recollit més de 90 propostes, que ara les comencem a validar per posteriorment posar-les a votació. Jo crec que, malgrat que no estiguem massa acostumats a que els governs ens donin la veu per poder participar-hi, s'ha de fer. Crec que s'ha de fer i esperem que l'any que ve tinguem més gent i esperem que la gent comenci a veure que malgrat que ja sé que parlar de números a vegades no és un llenguatge que agradi molt o que alguna gent no ho entengui, sí que és veritat que el document es podrà consultar, doncs la gent podrà tenir accés. No sé si teniu alguna pregunta al respecte o si alguna cosa inclús volguéssiu ampliar la informació us la podem enviar, no hi ha cap mena de problema. Digues. No digues. Jo en tindria alguna, però posen tants números que ja no... Per això és que és complicat, és que els números és... Però sobretot era, per exemple, els saldos aquests pendents de cobrament, no els pendents de cobrament, o sigui, tu has donat un ròssec pendent de cobrament a final de... Sí, que eren 3.900, al mig eren 3.900. Però allà dintre hi havia les partides de dubtós cobrament. Això ha passat com un llamp i hi havia algunes que eren d'exercicis anteriors, o sigui, la part més important. Què és això? Bueno, es van donar, aquestes hi ha situacions que inclús a la pròpia Junta de Govern a vegades veureu que passem saldos que a vegades són qüestions incubables. Són gent que, diguéssim, que pel que sigui, doncs ja, o sigui, el xaloc ha iniciat tots els procediments, no trobem béns i gent que es declara insolvent i tu primer fas la dotació i quan veus que ja ha fet tota la búsqueda que hi ha per poder cobrar i veus que és insolvent, finalment la dones de baixa. Però aquests estan dotats, són dotacions
diguéssim, per possibles insolvències. Aquí ha sumat el que són, diguéssim, la recaptació que hi ha voluntària pendent, la que hi ha executiva, que està en el procediment, i també hi ha aquella que està a punt de caure de la insolvència definitiva. Sí, però arriba un moment que es donen de baixa, no? Sí. I aquí hi ha un dato pel ciutadà, almenys per mi, important. Què es dona de baixa i qui és que no ha pagat? Bueno, Quin és l'import que no cobrem? no, qui es dona de baixa? Sí, o sigui, es dona de baixa aquells crèdits que són incobrables. Quins són els que són incobrables? Aquells que, una vegada feta tot el procediment de constrenyiment de xaloc, averigüem que no hi ha béns per embargar i averigüem que darrere d'aquest deute o l'empresa ha fet concurs de creditors o hi ha insolvències. Dir-te que en aquell moment el nivell de recaptació voluntària en tots els padrons no hi ha cap que estigui per sota del 80%. O sigui, no tenim un problema de morositat concentrada. El que passa que a vegades, si una persona, això ve motivat bàsicament per empreses, o sigui, tenim més insolvència d'empreses que de particulars, perquè a més l'empresa és la que sumen més. Per tant, però sí, en aquest gruix dels 3.900 hi són tots, aquells que estan en procediment i aquells que estan a punt de caure. I que, si t'hi fixes, normalment 3 cops a l'any, la Junta de Govern passen diferents expedients donant de baixa, diguéssim, gent que ja sabem que no es cobrarà i donen de baixa. Uns perquè no hi ha béns, inclús altres perquè a vegades han prescrit. Jo, per exemple, em sembla que fa unes juntes que varen passar crèdits que ja estaven, no perquè n'hi ha, sinó perquè hi havia prescripció. Que això és el que a nosaltres ens fa reflexionar amb el tema de què fem amb xaloc. El govern s'està plantejat si el xaloc cal seguir com està o hem de recuperar la gestió interna de recaptació. Recordem que el govern anterior va traslladar tota la recaptació a xaloc. Jo crec que això ens ha tret capacitat de decidir, inclús en quant a resoldre recursos i tot, i nosaltres plantegem, no sé si estarem, diguéssim, preparats per fer-ho aquest 2024, però sí que estudiarem poder recuperar la gestió directa. Sí, perdona, però el que volia saber ara no sé. No t'ho sé dir jo ara. No, ja sé que no... Sí, però quan es presenten els números, sí que a mi m'agradaria saber, si els altres no, si és igual, no? Hi ha, per exemple, 6 milions, crec que eren, d'incobrables d'exercicis... Anteriors. Anteriors, ni siquiera del 23. Sí. I a més, hi ha un històric dels que s'han anat donant de baixa. La pregunta que jo em faig és de tots els ingressos, de tots els esforços que s'han demanat als ciutadans en qüestió d'impostos per financiar uns pressupostos X que pugen 50 a 45 milions d'euros, el que sigui, resulta que hi ha uns calés que desapareixen perquè no es poden cobrar. I potser l'interès dels rendir comptes no és tant el saber que tenim unes finances sanejades, que sembla que estan sanejades, sinó com s'han gestionat. Perquè és molt fàcil financiar, o sigui, presentant números bons, demanant sempre un esforç als ciutadans. Jo dic això perquè el 23 crec recordar, l'any 22 crec recordar que se'ns va demanar, es va justificar un augment dels impostos perquè hi havia l'increment dels costos dels subministres, de l'aigua, de la llum i tot això. A l'anterior govern va justificar la puja dels impostos per això. I el 23 se'ns ha demanat també un esforç perquè s'ha de regularitzar el contracte d'escombraries. Bueno, jo crec que s'ha d'afinar també en la gestió abans de demanar l'esforç, si és que per un altre cantó es perd pistonada amb aquests crèdits incobrables. Però aquells incobrables tenen dues vies. Una cosa que sigui imputable a la manca de gestió, l'altra cosa que sigui imputable a la insolvència del deutor. Si el deutor és insolvent, tu saps igual que jo que per molt que vulgui no cobraràs. Per tant, aquí hi ha dues coses evidents. O sigui, l'Ajuntament ha de ser capaç de dimensionar els seus recursos econòmics en base a les seves necessitats, i està clar que el 23, quan nosaltres vam fer la proposta d'increment d'impostos, va motivar per dues coses. Per afrontar el tema de neteja, que passem de 3.500.000 a 6,5 milions, per afrontar una cosa que no es parla gaire,
que és el capítol 1. Ja sé que quan parlem del capítol 1, que són treballadors, molta gent pot pensar no cal, si la meitat són uns vagos, no fan res. No, però tenim un problema a l'Ajuntament, i és que si realment les àrees importants són totes, però sobretot administració general, que són secretaria, intervenció, contractació, recursos humans, no funcionen. És com aquell que té un cotxe que va de xapa molt bé, però el motor el té podrit. Arribarem a la cantonada. I el que nosaltres vam trobar va ser un ajuntament en fallida administrativa. O sigui, ara tots encara estem en fallida administrativa. Per tant, nosaltres el nostre increment d'impostos, de l'IBI sobretot, que va ser el 3,5%, anava destinat a dotar de recursos l'Ajuntament per donar resposta. Això no treu que si realment la gestió dels ingressos va per la via de que els romanents cada vegada siguin com aquests que hem tingut últimament, que són més de 6 milions d'euros, això pot arribar a permetre que el pressupost de l'any que ve, via contingència, podem evitar increments d'impostos. Això ho pot evitar. Però no tenim un problema de que en aquell moment els 3.900.000 sigui un problema de gestió de recursos de padró. Perquè en aquests 3.900.000, si tu analitzes tots els ajuntaments de la comarca, tots els ajuntaments, i jo m'hi he dedicat, veuràs que no estem ni molt menys en un fet diferencial. I en aquesta part hi ha sempre una part que és incurable, perquè sempre n'hi ha, perquè la gent es declara insolvent, però d'aquesta insolvència diria jo que més del 80% són empreses. I algunes empreses que ja saben com fer-ho. I quan tu vas a buscar alguna cosa no trobes res. Per tant, evidentment, que ha de fer l'Ajuntament? Està molt amatent a que, si podem, que ens aixequin la camisa el mínim possible. Però dintre d'un conjunt de més de 50 milions d'euros que tenim en aquest moment a l'Ajuntament, que tinguem 3.900.000 de deutors cobrament que venen els de l'any 23 més tots els acumulats, no és una dada que es tingui de preocupar. Joan, tu volies afegir alguna cosa? Sí, en primer lloc agrair que hi hagi aquest debat, tant la presentació ara com explicar per on estem. Jo crec que s'estem trobant l'os i la sang d'un municipi com d'una família, tot depenent dels recursos que tenim per fer el que volem fer i per complir els nostres objectius. Per tant, jo felicitat, malgrat que estic una miqueta decebut que dels altres grups no hi hagi cap representant. Jo trobo que és un deure, en aquest cas, de tots els que esteu en l'equip, en el govern, no? I estigui o no estigui en el govern, però esteu en el ple i tots som una miqueta corresponsables, no? Malgrat que algunes inversions m'agradi, a nosaltres no m'agradi, no? Jo trobo una certa tristesa i fredor al no veure altra gent d'altres grups que escoltin i que estiguin aquí i que tinguin la seva. Però malgrat tot això jo crec que és bo per la ciutadania i la ciutadania mica en mica s'ha d'anar preocupant d'aquestes coses que crec, com deia el company, són molt fonamentals i els números són el que ens permeten després prendre o no prendre decisió cap a un sentit o cap a l'altre. Bueno, jo faria tres intervencions. La primera seria, quan jo vaig a un poble, a una ciutat, a fer de turisme, la primera cosa que m'hi fixo és els carrers, la neteja, les voreres, les façanes, els cablatges i tal. Jo crec que Palafrugell hem de fer l'esforç per endreçar Palafrugell. La primera impressió que s'emporta la gent que ve, carai, és una miqueta, encara tenim el poble una miqueta brut, una miqueta desendreçat, tenim molts encara problemes d'edificis oblidats, de solars oblidats, de carrers que per la mobilitat són, vull dir, que no compleixen la normativa i que no permeten una mobilitat com calia, i que per tant jo crec que aquí hem de fer un esforç des de, jo diria, des dels constructors, des d'immobiliàries, des de particulars i tal, a fer un esforç d'aquests actius que tenim deixats de solars o que estan abandonats, construccions abandonades, poder-les posar i poder-les activar, i seria bo per tothom. En segon lloc, jo volia demanar concretament al museu, ja que tenim feta la inversió, què passa amb la hemoteca? Perquè si tenim una inversió feta i si tenim ja pràcticament tot, per què no se gestiona i per què no s'obre per tenir ja a l'Ajuntament recursos i concretament al museu? I en tercer lloc, jo voldria dir que
xarxes socials que fa servir l'Ajuntament, jo voldria potenciar-les més per poder arribar a molta més gent. Crec que falta més grau de comunicació, malgrat que n'hi ha i malgrat que l'esforç que fa Ràdio Palafrugell, que jo agraeixo a tots els professionals, però jo crec que en aquest terreny, en aquest mateix acte es diu que hi ha un cert fracàs, perquè jo crec que hi hauria molta gent interessada en aquest tema. Jo no sé si per l'àrea de comunicació o per altres temes que a la gent no li interessa, no? Només dir això. I moltes gràcies per la seva intervenció. Gràcies, Joan. Bé, en qualsevol cas, la resta de grups, tothom estava convidat. Jo crec que, evidentment, podien venir tranquil·lament. Tota aquesta informació ells la tenen tota, perquè tota aquesta informació que ha donat Joan aquí es va donar a tots els grups ja al mes de febrer, per tant, no estic dient res nou que no tinguessin la resta de grups del consistori. És veritat que aquest govern ha sigut... Recordem que aquí va haver un parèntesi. Tota la presentació de pressupostos, quan fèiem a l'Ajuntament, jo la vaig fer fins al 2016. De l'11 al 2016 sempre feia un acte públic que l'explicaven. Això després va aturar el 2017, fruit que jo vaig marxar del govern, i no s'ha fet mai més fins ara. Però sempre feia només presentació de pressupostos, però mai liquidació. Però jo crec que igualment s'ha de fer, però jo crec que està bé passar comptes sistemàticament i poder venir a un acte i explicar, i que si després algun, després de quan hem parlat d'aquí, per exemple, si ell diu, escolta, passeu una relació amb tots els doctors cobrament, quins són, quins imports, us ho demaneu, us ho passarem, perquè penso que la política ens demana en aquest moment molta transparència. Per tant, ho seguirem fent, malgrat que avui no tenim la gent que voldríem, ho seguirem fent, que ningú es pensi que per fet que avui no hi ha gent, l'any que ve no ho farem, ho seguirem fent igualment. Carrers, tens raó, jo crec que és un tema evident, jo crec que un dels reptes que té Palafrugell és dignificar l'espai públic a la categoria que per ell li mereix, i tenim carrers que no s'adeqüen, serveis que no s'adeqüen, i imatge de l'espai públic urbà que no s'adequa. Però això vol dir dues coses, vol dir recursos que realment ja comencem a treballar-ho per intentar modificar aquests contractes que no s'adeqüen, seguiment, que l'Ajuntament no feia seguiment del compliment de contractes, que és clau, perquè al final, escolta, el contracte d'escombraries actual són pràcticament 4 milions d'euros, però no hi havia cap empresa que fes el seguiment de que realment es complís el contracte, i l'empresa sistemàticament ha estat incomplint el contracte, però tampoc hi havia cap expedient obert per incompliment. Vull dir que tenim feina a fer en aquest aspecte, jo crec que comencem a reconduir la situació, però jo estic amb tu, crec que la imatge com a poble deixa bastant que desitjar i no estem a l'alçada del que el nostre municipi a nivell cultural, social i paisatgístic pot respondre, i aquí tenim un repte tots plegats. L'Ajuntament per un costat, Ciutadans per l'altre, que és el tema de civisme i convivència, i també els industrials, perquè també tenim industrials que encara van tirant segons quines eines de la seva feina, inclús alguns els trobem que van als contenidors a llançar-les en contra de la deixalleria. Per tant, jo crec que ens toca a tots. Enoteca, bé, mira, precisament crec que demà obrim l'aplica per l'adjudicació. Ha hagut una empresa que s'ha presentat, l'Enoteca, i per tant la previsió nostra és que durant el mes d'abril això estigui en funcionament. Recordem que va fer la licitació en el seu moment, l'anterior govern va quedar deserta, i hem pogut reconduir-ho, i l'equip que es presenta són 3 persones de Palafrugell del sector, i jo estic convençut que això funcionarà. Però evidentment, doncs, a partir d'aquí, l'Enoteca serà una realitat a l'abril, i confiem que funcioni. Xarxes socials, hem fet un esforç, si te fixes, hem millorat bastant, hem incorporat una persona nova a l'equip, no a l'Ajuntament, sinó nova a l'equip de comunicació, i que reforça la que ja teníem, i estem intentant potenciar la comunicació a nivell de xarxes, hem posat en marxa l'APP d'incidències, estem treballant per intentar donar molta més cobertura a tot allò que fa l'Ajuntament, perquè en política no n'hi ha prou en fer les coses, cal que les comuniquis i les informis. I segurament que això que passa avui aquí, o bé és perquè la data no és l'encertada, o bé és perquè la gent ja està més pensant en Setmana Santa, o és perquè no hem arribat allà on podíem, però és obvi que aquí a mi em falta com a mínim 30 persones més, és veritat. Bona tarda. En primer lloc, gràcies per aquest acte, encara que la data a alguns no els hagi agradat. Jo no només trobo a faltar gent política,
gent professional, gent de la cultura, gent de diferents empreses i de fora de Palafrugell. És una llàstima que no siguin aquí. Estem en un poble molt agraït, molt gran, gairebé un dels millors que hi ha a Baix Empordà, i és una llàstima que amb aquest pressupost, amb aquests números tan macos que es veuen, no hi hagi més gent que pugui discutir o enriquir el que s'està presentant aquí, desgraciadament. Al meu parer, falten algunes coses. No només parlo en primera persona. N'hi ha moltes coses bones que tenim a Palafrugell, n'hi ha algunes que no. Algunes ja s'han mencionat. Desgraciadament el tema de la recollida de basures a Genadelles, però no només és l'únic. A Palafrugell necessitem aigua i també energia. I des de fa molts anys teníem aquí una central elèctrica que ens subministrava. Això encara té alguns punts problemàtics, molt problemàtics, a Palafrugell, que gairebé no se n'han sortit. Esperem que no generin problemes. Us per cas, passant a Tamariu, a mà esquerra, hi ha un transformador que se l'està menjant la vegetació. Lliure, amb una problemàtica que si allà generem, si ens quedem sense Tamariu, el mateix que a Calella. No podem perdre el turisme. És un dels motors de Palafrugell i és bàsic que funcioni. També el tema de l'aigua, per suposat. Per què no actualitzem alguns dels serveis en alta que tenim i que no funcionen bé? Posem per cas, davant mateix de l'Ajuntament, al costat de les palmeres que tenim. Fa mesos que s'està perdent per allà una pila d'aigua, dia rere dia, i el mateix que és necessari canviar contenidors de les basures que estan en malmesos, el mateix que demanar a la ciutadania que facin bon ús d'aquest servei que hem de tenir, el mateix hem de fer amb les clavegueres, amb molts invernals que estan tapats, que desgraciadament no desaigüen com ha de fer, i s'ha d'actualitzar no només el tema de la neteja, de la recollida d'escombraries, sinó també de la ciutadania que no s'implica en, perquè ho veiem aquí, desgraciadament, amb aquests pressupostos, això hauria d'estar ple, hauria d'haver problemes per poder entrar. Quan he entrat jo m'he quedat decebut. I he pensat, m'he equivocat del poble. No, soc a Palafrugell. Quina llàstima. Tot és així, de nou juny, agrair aquest fet i, per suposat, l'any que ve tornarà a venir. Gràcies. Jo crec que hi ha hagut temes recurrents. La recollida d'escombraries tots sabem que és un dèficit que tenim, per tant, estem treballant, ja hem denunciat el contracte i ara entrarà en vigor el pla, ja ha entrat en vigor, l'1 de març, el pla de millora fins que arribi el nou contracte, que jo tinc la percepció que ja es nota. Per tant, evident, millorable, però veurem ara com es comporta el reforç que també complementari que farem per Setmana Santa. El tema elèctric, l'energia elèctrica no és una qüestió de Palafrugell. Aquí pensem que tot i que va desaparèixer la subestació que teníem allà a l'energia, això no implica res perquè el que va fer va ser que es va traslladar al principi del voltant de Llofriu, el que es va soterrar tot, la potència que arriba és la mateixa, no hem perdut capacitat. Una altra cosa que plantegem tema energètic a tota la província, que aquí sí que podem tenir problemes de futur, però en aquell moment Palafrugell, pel fet d'aquest canvi que va fer, no ha comportat cap incidència a la baixa. L'aigua jo crec que estem fent tot el que ens pertoca i crec que l'Ajuntament de Palafrugell ja fa qüestió d'un mes o cap aquí estem sent molt restrictius amb el que ve la normativa i molt a sobre d'aquells ciutadans que no entenen que estem en una situació d'emergència i que s'han de comportar com a tal i que han de fer un ús responsable de l'aigua, i crec que això estem mostrant no només amb inspeccions sinó també amb exemples com ha sigut, per exemple, la suspensió de llicència de piscines durant un any, que hi ha hagut gent que l'ha criticada perquè sembla que això va en contra del sector de la construcció, i penso que no, crec que la gent ha d'entendre que estem en un moment que cal renunciar a coses. Per tant, l'aigua aquí tenim de ser capaços d'estar sempre amatents a què ens diu l'ACA. Nosaltres no tenim problema en aquest moment en el nostre abastament en alta ve dels pous de Gualta, no estem
amb el pastoral, per tant, els pous de gualta hi ha aigua, i inclús si realment ens comportem com toca, encara que anem evolucionant cap a diferents nivells d'emergència i no plogués més, que esperem que plogui, fins a finals de setembre està garantida l'aigua de consum humà per a Palafrugell i també industrial. I és obvi que el Palafrugell té molts aqüífers, un d'ells és el que deies davant de l'Ajuntament. Aquest aqüífer, hem demanat ja a l'ACA la seva legalització per convertir-lo en el tractament que toqui com a aigua, diguéssim, que sigui potable, però l'estem fent servir. Allà cada dia agafem aigua, bàsicament per netejar carrers i per fer els usos, diguéssim, bàsicament de regar aquells espais de màxima emergència. Per tant, cada dia, si te fixes allà als matins, sempre hi ha 1 o 2 camions carregant aigua per gestionar aquells serveis públics que tenim, perquè, evidentment, malgrat que la pròpia normativa no permet regar carrers ni regar plantes i arbres, sí que permet, en el cas d'emergència i en el cas de salubritat, utilitzar aigua sempre i quan no sigui aigua que sigui, diguéssim, potable. Per tant, estem fent, i a més hem demanat la legalització per si arriba el cas i tinguéssim de tirar d'aquesta aigua per consum humà, poder-lo fer. Per tant, estem en aquestes... Però ja dic, nosaltres, en aquest cas, estem per sota de la mitja, hem estat sempre per sota, ara són 200 litres per habitant, i estem en aquest moment, al gener, el dia Feres va tancar per sota de 190, inclús a l'època màxima de l'estiu no hem superat mai la mitja. Què pot passar a l'estiu? Ja dic, nosaltres, la informació que tenim de l'ACA és que, encara que no plogués, fins al final de setembre tenim l'aigua garantida. Ara, de tota manera, la sequera té una component que és la manca d'inversions que ha fet en els últims anys, perquè quan va haver sequera com aquesta, no va ser tan gran, el 2008 va haver-hi una similar, i van planificar inversions, i després, com que el 2009 va començar a ploure, es van deixar de fer, i ara se va faltar. Per tant, canvi climàtic el tenim, i aquell conegui és perquè no viu la realitat. Per tant, tenim de començar a planificar les inversions pensant que situacions com aquestes seran repetitives, inclús poder ara, a partir d'ara, cada vegada més freqüents. L'última 2008, l'actual 2022-24. Poder la propera, ara tindrem un període de 3 anys bons i al 28 tornarem. Per tant, s'ha de començar a planificar les inversions perquè quan vingui la propera estiguem preparats. Només un petit comentari de cara al proper ple de l'Ajuntament. No li tornis a tallar la veu en Josep i si ell vol anar o es vol acompanyar a fer alguna processó per pregar perquè plogui, l'altre dia va ser molt eficaç. Se'n va aprofitar i a Palafrugell tenim moltes ermites on poder anar a pregar. Inclús d'aquí uns dies podem tornar a pujar al far per pregar perquè plogui. I va ser molt eficaç, 3 dies plovent. Jo no soc massa creient, per tant no sé. Jo dic a nivell, no hi és aquí davant, Josep, no li puc dir bé. Per tant, si me vol acompanyar a qualsevol lloc, encara que no sigui el més adient, és bo, necessitem aigua. Hem de gestionar, per què no fem més dipòsits per aprofitar i que no se'n vagi molta aigua desgraciadament? Això t'ho dic jo, que això el que dona peu a això que està passant és que ja estem començant a planificar noves actuacions, inclús el propi Codi d'Edificació dels Edificis que aprova cada X temps el propi Col·legi d'Arquitectes, que ha d'adequar-los perquè s'ha de començar a planificar com reaprofitem les diferents aigües que d'una casa surt, no? Però clar, això, què reaccionem? Fruit de la crisi financera del 2007 al 2012, que va vinculada al tema immobiliari, també ens va donar una lliçó, i és que alguna gent sap una miqueta més de finances que sabia abans. I ara què passarà? Doncs que jo estic convençut que la gent tindrà de començar a entendre que els recursos naturals són limitats i que no podem fer els usos que vulguem de qualsevol cosa, igual que la gent ha de començar a entendre que el creixement urbanístic com a tal ha de començar a tenir limitacions. Jo no estic dient que no podem créixer més, però s'ha de començar a créixer de forma diferent. I el que no defensi això, doncs al final tindrem problemes. Vale? Escolteu, doncs gràcies i esperem que el proper any puguem tenir aquí la sala, si no plena, mig plena. Vinga, va, bona nit.